Vale, vale. Yo parto la que la vuelta. Bueno, Joshua Torres, tens no de guanyar almenys una prova teua d'això? Sí, sí. Està més fàcil del que pensaves o no? Sí, està curt. Però va. Bueno. Home, té mèrit, no? Guanyar gent major que tu? Sí, sí. Està bé. Bueno, què és el que t'ha animat a venir a córrer per la tira? S'envia més que res. I, bueno, petit, més com. Va, de quina marca això? Això? Salido a correr, los compañeros me habían dejado ya bastante bien, porque salió con unos 2 minutos de ventaja. Bueno, aunque he corrido a tope, pero bueno, esos 2 minutos tenía bastante más tiempo para haber llegado bien. Vale, ¿cómo te has sentido? Sobre esa idea de que el que pete voy y de Grey, ¿no? Sí, lo que pasa es que yo estoy acostumbrado a hacer muchas tiradas largas, con calor y bueno, 4 kilómetros para tomar su cuerpo un gran esfuerzo en cuanto a calor. El aire se agradece, pero bueno. Vale, bueno, el retirarlo en sí, este año se ha hecho que entra llorando. Oh, muy bien. Nosotros elegimos uno de los equipos para correr en septiembre del Stepman y ya los compañeros. ¿Y aquí ya teníamos primer? Que bueno, aquí hacemos este como preparación. Si nos confiamos y bueno, y el ambientillo que es aquí. Vale, vale. Bueno, yo también por ella, guanyador de esa prueba de ciclismo, contento. Oh, muy bien. Hemos juntado un pas gran. Y aquí tenemos Pamba. No, molt bé. Aquí Pamba de segon classificat individual. Hemos juntado tres que anant bé, pues, clar, resultats que tenen bé. Bueno, va. Primer classificat, Pere Ginat. Segon classificat, Jaume Begú. Un pas aplaudiment per aquests dos tipus. S'ho han guanyat. S'ha fet efectiu, no? Sí, tenia que complicar, que aquí hi ha gent que va anar en contra, però va, si tenia bastant fàcil, no era que estem. I aquí tenim també classificat un fort poliment per Hernando Bebo. Molt bé, tu en quantes salveu-los, quin temps has fet, ho saps més o menys? Aproximadament uns 23 minuts. I què trobes? No, no, molt bé, molt bé. No... Bueno, m'he esforçat una cosa bé, doncs tampoc m'he anat a morir, però... I aquí ja... Era bona, no? I no. Cada volta la més distància, però bueno, molt bé. Vale, bueno, i ara tot això pensant ja en Forner. Sí, ara per Forner aquesta setmana, i ho fem tot. Com fa l'últim any com hem de fer? No, m'ho respecto. Recordem, tothom que tingui xic de lloguer, que ho vagi deixant de giro a la meta. Té una preparació molt llarga, moltes hores. Sé que una de les setmanes són molt de quilòmetres. Vale. Quasi 3 hores i tal, això sí que t'apareixo molt bé. Vale, molt bé, enhorabona. Gràcies. Enhorabona. Gràcies.